En els vídeos anteriors hem vist com instal·lar Zotero com a aplicació independent i també com instal·lar el plugin, l'extensió de Chrome. D'acord? Aquesta extensió es permet captar informació sobre biogràfica en certes webs. Anem a posar el proper exemple. I després, quan acabi de captar un parell d'això de biogràfica, us ensenyaré una manera d'incorporar aquesta informació dins d'un document. Per exemple, estem en aquest tema d'aquí, el 4-5 segmentació, i aquí ens parla d'un article. Aquest article d'aquí, que si el donem sobre en una plana nova, aquesta informació d'aquí on podem descarregar l'article, però aquesta informació d'aquí, en aquesta plana en concreta, el Zotero és capaç d'agafar aquesta informació biogràfica i posar-la dins de l'aplicació. Anem a la icona aquesta d'aquí, Save to Zotero, i està emmagatzemant la informació a la nostra, al nostre Zotero. Veieu, està això d'aquí. D'acord? Llavors, tenim els autors, el tipus de document que és, l'any, etcètera, etcètera, d'acord? Llavors, ha pogut agafar tota aquesta informació bibliogràfica de la pròpia plana web. Un altre lloc molt típic per obtenir articles és el Google Acadèmics, per exemple, Scholar.google.es. Llavors, ara buscaré un article, per exemple, d'això. Ja està. Fixeu-vos, aquí tinc tota una sèrie d'articles. La icona de Zotero ha canviat, d'acord? És com una carpeta, bàsicament perquè detecta que hi ha moltes informacions bibliogràfiques i dius, guarda-m'ho en el Zotero, però quina? Llavors podria seleccionar, d'acord? I ara selecciona només un, però podrien ser tots, uns quants, etc. Ok, ja l'està guardant. I si anem al Zotero, podrem veure aquí també que guarda la informació bibliogràfica. Llavors, l'interessant de Zotero és que, a part de guardar informació biogràfica, que pot ser interessant en si, perquè tenim una base de dades biogràfica, l'interessant és que també permet incorporar automàticament el document. Llavors, anem a provar un segonet. Anem a fer-ho en un document de l'OpenOffice, però sense fer servir l'extensió. O sigui, ho explicaré d'una manera genèrica, de manera que podreu fer-ho servir per qualsevol processador de textos, també el Microsoft Word, d'acord? Després hi ha una extensió que llavors et permetria fer-ho d'una manera molt més àgil. Crear aquí un document. No faré servir l'extensió de Zotero, ho deixo perquè llavors imaginem que estic escrivint tal, i que en un moment determinat vull fer referència a un d'aquests dos articles. Llavors puc anar al Zotero i vull fer referència a aquest, i aquí en eines amb el botó dret diu exporta l'element seleccionat, crea bibliografia a partir de l'element seleccionat. Llavors te diu, en quin estil vols crear? Llavors tens tota una sèrie d'estils que suposem, anem a aquest autor date, suposem que és aquest el que ens demanen. Llavors ara el que faig la cita i li dic que me la guardi al portaretalls, el que és la memòria, diguem. Ja la tinc guardada i podria aquí enganxar la referència bibliogràfica. I després podria dir, continuo parlant i vull citar aquest altre article. Llavors, botó dret, crea una bibliografia. Llavors, vull una cita que canvia amb aquest estil d'aquí, que m'ho deixi en portaretalls, per tant, faig control B d'enganxar i m'ho guarda. Fixa't que aquí, segurament el que ha passat aquí és que no ha captat l'any. Llavors, el que sí que podríem anar, si de cas un cop detectat això, és que veieu que en pàgines ha posat 2006 i podríem corregir-lo, i en data posaríem 2006.
vegades pot passar que al captar la informació automàticament, per exemple, aquí el títol, veient que està malament, que ha captat el 2006, quan parseja la informació, és possible que alguna part l'hagi agafat malament. La podem editar. Llavors, ara aquí, podríem anar aquí, aquí, botó dret, bibliografia, cita, d'acord? Segons aquest estil, està el porta-retalls, anava aquí, al final, res faríem bibliografia, tiraríem el que són les cites bibliogràfiques, aniríem aquí, perdoneu, aniríem aquí i diria d'aquest d'aquí creen, però no la cita, sinó la bibliografia. També que me la posi al porta-retalls. Ja tinc el porta-retalls, per tant la puc enganxar i la tinc aquí. En aquell estil, d'acord? I faria també aquest citat i faria crear llavors, bibliografia i aquí la tindria per posar-la. Aquesta manera que he explicat serveix bé com que sou el processador de textos perquè no explicaré, però podeu experimentar la manera més òptima d'utilitzar-ho amb el propi connector de l'Office. Llavors, només uns detallets més. Una és, podeu crear carpetes per una col·lecció, una col·lecció que fos tecnologies. De manera que podries dir que aquests dos van, perdoneu, sí, ho podries desplaçar. Ara no deixa fer-ho així, però la qüestió és que podries posar-lo en una determinada carpeta. Aquesta és una de les coses, el millor és tenir-ho organitzat per carpetes, d'acord? I una altra cosa és que pots afegir notes, si vols, etiquetes, relacionats, etc., per tenir més control sobre tot el que és la vostra col·lecció de bibliografia. Llavors, us animo, si voleu, a provar aquesta eina una miqueta més a fons. Jo he fet una introducció molt informal i qualsevol dubte comentar-lo a l'aula. Vinga, fins ara. Adéu.